Atención, aire. Ja marxo. Atenció. Canvi petit. Ben justet i de pressa.
Un sardanista incansable, capaç d'aglutinar-nos a tots en una rotllana. I això us demanem ara, que fem una gran rotllana i ballem 2 curts i degotats de la seva sardana, Trec d'Alba per en Pep. Gràcies. Si passem l'examen. Jaume, has fotografiat de la Cristina? Atenció! 2 i 3, Un 3 i llarg. Tercer aire.